L'espai Gardenya es pot semblar només un simple hort, però aquest projecte va molt més enllà. O sea, no se trata de que de para consumir, sino para que la gente sepa lo que es. Gente mayor, sobretot, serà fantàstic. Sí, joven, mayor... Es tracta d'una iniciativa de la Casa Orlandai que vol crear teixit social al barri de Sarrià i en la qual ja hi han participat unes 200 persones. Això bàsicament és un projecte comunitari, és a dir, els tomàquets, les cebes són el de menys. El que aquí estem fent és pues, crear comunitat, crear vincles entre les persones, fer una mica de teixit de barri. No? L'hort és una mica l'excusa, també es farà una bioconstrucció, hi ha un espai per fer activitats. És una manera de conèixer la gent del barri, també sobretot és molt bo pels nanos. Penso que tenir tan a prop un hort i poder veure com creix és bo. I per nosaltres, pels del barri, també fa il·lusió que hi participem, no? Fa molta il·lusió. L'Espai Gardenya s'ha inaugurat oficialment amb una festa popular, amb tallers infantils i una calçotada per a 170 persones. A més, durant tot el matí, els voluntaris han estat plantant i treballant la terra. Doncs pues mira, anar dissenyant l'hort. I bueno, allà hi ha alls, hi ha ceballots, ara estem plantant cebes, això són cebes petitona, faves, però bueno, s'ha de regar i el que hem de fer és una mica cada dia. Mira, que guapa, una cada forat. L'espai que ara ocupen els horts era un solar buit propietat de l'Ajuntament que els ha cedit l'espai durant 3 anys. Es tracta d'una iniciativa anomenada Pla Buits, que ha servit per donar utilitat a solars de propietat municipal.